Hola, molt bona tarda, benvinguts tots a la quarta edició del Premi de Narrativa Pi d'en Xandri. Bé, aquest any tenim un format molt peculiar, ja ho veieu, és una gravació que hem fet amb molt d'interès i també amb moltes ganes que sortís tot bé, com cada any a les presentacions de premis que fem presencialment. Aquest any no ha pogut ser, però esperem que us agradi doncs, tot el que hem pensat per vosaltres. El Premi Enguany, aquesta quarta edició, té algunes peculiaritats que m'agradaria destacar. La primera, potser és la que més ens ha sorprès a tots plegats, és que hi ha un dels premis que resulta que ja va ser guanyador l'any passat, és a dir, una de les persones que ha aconseguit el Premi de Sant Medí, ja sabeu que tenim Torrenegre, Sant Medí i Puigmedrona, són les categories que tenim en gènere de relat i microrelat, doncs resulta que va ser premiat l'any passat a Torrenegre. No avanço més, ja ho veureu més endavant. També ens ha cridat l'atenció la diversitat de procedència dels premiats. Tant els 7 premiats que tenim aquest any, perquè hi ha hagut un exèssit a Sant Medí, venen de llocs diferents. Tenim d'Argentina, d'Hongria, d'Andorra, de Veneçuela, del Brasil, de Colòmbia i un guanyador de Sant Cugat que, a més, resulta que, per primera vegada també en aquesta edició del Premi de Narrativa Pi d'en Xandri de Sant Cugat, resulta que és una voluntària lingüística, la qual cosa també ens satisfà moltíssim, perquè ja sabeu que aquest premi s'adreça no només als alumnes del saber local de català, sinó també als participants en la voluntariat per la llengua. Abans de donar pas als premis, als noms dels guanyadors, deixeu-me que us recordi la temàtica d'enguany. És una temàtica que es va proposar al gener de l'any 2020, d'aquest any, quan la màxima preocupació en aquell moment social era una de les màximes preocupacions, era el canvi climàtic. Llavors vam pensar que la natura havia de ser el fil conductor dels relats i microrelats que s'han presentat. I la veritat és que han sortit coses molt maques. És aquesta natura també que hem volgut avui que fos molt present en el lliurament de premis, ja ho comprovareu, no només també per la nomenclatura que fem servir, ja el nom del Premi Pi d'en Xandri fa referència a un element natural del nostre entorn, i també les categories Torrenegre, Sant Medí i Puigmedrona, ja ho sabeu també. En tot cas, del Servei Local de Català de Sant Cugat. Ja sabeu que sempre aprofito aquests espais per bé, una mica que donar-vos a conèixer les nostres activitats. Ara mateix tenim la campanya del joc en català, i tu jugues en català, que us recomano molt especialment que consulteu el nostre web, a cpnl.cat/jocs, i veureu que hi ha doncs, tot un seguit de botigues a Sant Cugat que tenen una oferta molt interessant de jocs en català i que podeu consultar. També és important que sapigueu que el voluntariat per la llengua continua ben actiu tot i les circumstàncies actuals, i virtualment es poden constituir parelles lingüístiques molt reeixides que funcionen molt bé. I sabeu també que tenim en funcionament tot un seguit de cursos de català per adults en línia, com sempre, doncs ara els tenim en línia, i també un servei d'assessorament lingüístic que volem potenciar especialment. El servei d'assessorament lingüístic doncs, us proporcionarà eines i recursos per ser autònoms lingüísticament, o fins i tot té un servei de correcció i traducció de textos orals, escrits, etc., que podeu doncs, demanar al Servei Local de Català de Sant Cugat o consultar el web del Consorci per la Normalització Lingüística. Un cop compartits amb vosaltres els projectes del Servei Local de Català de Sant Cugat, dono pas a tres persones que han tingut un paper molt important en aquest premi. En primer lloc, el Jaume Angerri, president d'Òmnium Sant Cugat. Òmnium va tenir la idea original d'aquest premi, sense ells això no hauria estat possible. En segon lloc, el Francesc Carbó, conegut de molts santcugatencs, és membre del jurat en totes les edicions i ell també dirà unes paraules en nom dels 6 membres del jurat, als quals dono les gràcies per la seva feina i per tot el treball que han fet, especialment en ple confinament. I en tercer lloc tindrem Montserrat Trilles, del Centre de Normalització Lingüística del Baix Occidental 3, que donarà pas, sí, finalment, al lliurament de premis. Bon dia. Felicitar en primer lloc la feina dels professionals de català
que enguany celebren el 30è aniversari del Consorci de la Normalització, que ha estat una institució capdalt en la recuperació i a l'ensenyament de la nostra llengua. A Sant Cugat, aquest any tan difícil amb la Covid, hi han participat més de 500 persones en els cursos del Consorci de Normalització. Un agraïment a totes elles. I en especial als 63 més valents que s'han volgut apuntar en el Premi del Pi d'en Xandri, un premi que el Consorci de Normalització i Òmnium fem per reconèixer aquesta primera escriptura en català participant en un concurs literari. Esperem que no sigui l'última vegada. Al Consorci, a tots els professionals, a les persones que estan aprenent català, els que han participat en el Premi del Pi d'en Xandri, el nostre agraïment, gràcies a tots ells, podem viure plenament en català. Bueno, res, en nom del jurat, digues, estem molt contents per la qualitat i pel contingut dels relats que hem anat llegint, plens de natura, plens de sentiment, plens d'emotivitat. I també dic que ens han sobtat molt els nivells dels que heu començat, dels principiants, aquells que us heu endinsat a donar a conèixer el vostre pensament a través de la llengua. Molt ric, molt maco, heu fet un gran esforç de vocabulari i a tots els que heu participat. En nom del jurat, gràcies, visca Sant Cugat, visca la natura i visca Catalunya. Hola a tothom. El Consorci per la Normalització Lingüística ofereix a les entitats els serveis i recursos necessaris per facilitar el coneixement, l'ús i la divulgació de la llengua catalana. Amb Òmnium Sant Cugat sempre hem tingut aquest nexe en comú, la qual cosa ens ha permès col·laborar estretament en una gran varietat d'actes. Exposicions per l'any Fabra, lectures en diferents idiomes per Sant Jordi o aquest concurs literari que l'any que ve complirà 5 anys de vida. I encara que les circumstàncies en siguin adverses, com ho són per tothom actualment, no defallim en la nostra voluntat col·laboradora per fer de Sant Cugat un entorn en què la llengua catalana és ben viva. Com en les tres edicions anteriors, s'ha editat un llibre amb tots els textos, amb què s'obsequiarà tots els participants gràcies a la col·laboració d'Òmnium. En aquesta edició, a més, estrenem nou disseny de la portada i també l'estructura interior per fer-la encara més atractiva. Finalment, vull insistir a donar les gràcies a tots els alumnes per l'esforç de participar-hi, al professorat del Servei Local de Català de Sant Cugat per animar-los a fer-ho, als 6 membres del jurat per llegir i valorar tots els textos en ple confinament i especialment a Òmnium Sant Cugat per fer-ho possible. Gràcies a tots i ara sí, endavant amb el lliurament de premis. Doncs bé, ara sí, ja podem donar pas al lliurament de premis. Sapigueu, per cert, que els premis consisteixen en un diploma que reconeix el mèrit de cada persona guanyadora, un curs de català gratuït de 45 hores del gener al juny, per gastar del gener al juny del 2021 al Servei Local de Català de Sant Cugat del Vallès, també una rosassa de xocolata de la pastisseria Sàbat de Sant Cugat, inclou també un llibre de lectura i una estoreta de ratolí amb el logo del premi. A més, inclou, com a tots els participants, tres exemplars del llibre que s'ha editat amb tots els relats i microrelats que han participat aquest any en el concurs. Bé, doncs comencem amb la categoria de Torre Negra, el gènere de microrelat. Aquest any el premi és per la Florencia Scaglione, de Buenos Aires, Argentina. La Florencia és l'única alumna que no ha pogut venir a recollir el premi aquesta setmana, llavors l'ha recollit en nom seu la Catalina, que és membre del jurat, i a més del jurat és de les persones que ha fet la primera selecció de justament Torre Negra, dels premis que corresponen a nivell bàsic, i dona el premi la Marisa Salgado, professora del Servei Local de Català, i en concret de la Florencia. El microrelat premiat es titula Natura a la nit i a continuació del lliurament del premi veurem la lectura que em fa en veu alta la Bet, alumna dels cursos també de lectures en veu alta del Servei Local de Català. Moltes felicitats, Florencia. Bé, avui la Florencia no ha pogut venir, però la Catalina farà el seu premi com a representant. Doncs el que li volia dir a la Florencia
És moltes felicitats per aquest trepidant text, amb les paraules ben triades, frases curtes i contundents, ens has fet viure la teva experiència. El contaquilòmetres de la bicicleta marca la teva narració i els teus sentiments. I el pi del xandri ens dona un final feliç. Gràcies, Florència, per fer-nos sentir el teu batec. Doncs bé, Florència, la Catalina recull el teu premi. Aquest és el diploma del quart premi de narrativa Pi del Xandri. Molt bé, doncs com a membre del jurat, doncs estic molt contenta per poder fer arribar a la Florència el seu premi, ja que va ser una de les escollides per les dues persones que vàrem revisar i triar quins eren els textos més bons d'aquesta categoria. Contentíssima que li hagi tocat a la Florència. I li farem arribar tot el que hagi falta. I també i el que lot que tenia d'obsequi de tot el que lot de no ens pot bé i de part meva, doncs, l'enhorabona a la Florència. M'acomiado rient, els dic adéu. Agafo la bici, comprovo el llum i començo a rodar. La nit és càlida, fosca. La dolçor de la seva aroma m'està embriagant. Les estrelles estan sobre el camí. Començo a baixar el Tibidabo. 1 quilòmetre, 3 quilòmetres, 6 quilòmetres. Els meus llums parpellegen. Una vegada, dues vegades. S'apaguen. El meu cor batega molt fort. Em quedo perplexa, enmig del bosc. Xoc. Collserola i jo, la bici i jo, la nit i jo, nit tancada, impenetrable. En mirar el cel negre, només la llum que ve des de dalt, enmig de la natura humida. Fa olor de senglar, records del quart mil·lenni. Pedaletge cegues, com puc, vertigen, 1 quilòmetre. Em relaxo, el pi d'en Xandri en rep, a l'horitzó, els llums del monestir, imponent. Per fi, vaig arribar a casa. Bé, ja ho veieu que us havíem promès la natura com a fil conductor i bé, vam pensar que l'espai del Pi d'en Xandri era el marc ideal per llegir aquests microrelats i relats que han guanyat el premi d'aquesta quarta edició. Continuem amb la categoria de Torre Negra, recordeu que és la dels nivells bàsic i elemental dels cursos a català. En aquesta ocasió, amb el gènere de relat, tenim la persona guanyadora. És d'Hongria, era alumne de l'Albert Masià, que serà qui llegirà les valoracions del text, donarà el premi la Quima Moret, i l'autora i premiada és l'Esther de Martín. Moltes felicitats, Esther. Estem aquí amb l'Esther, la guanyadora en la categoria de microrelat, un relat que certament conjuga unes virtuts que val la pena recordar. La primera, una tria lèxica impressionant per ser un alumne de nivell bàsic, però potser més enllà d'això jo destacaria la visió cosmogònica. En una era científica com la que vivim avui dia, aquesta unió d'explicar una mica l'origen del món recorrent els mites i això, jo penso que va captar l'atenció del jurat i certament us recomano la seva lectura molt encaridament. Felicitats. Estem felicitats. Tens aquí el diploma. Molt bona la teva narració. Amb què t'has inspirat? Anava corrent a Collserola i tenia a cap el tema del concurs. Arribat a casa, he escrit tot. No sé. Tot el que vas veure pel camí et va inspirar. Sí. Clar, i això és el que l'ha portat. Sí, el que deixo somri. És el primer premi o algun altre? És el primer. Amb la meva família vam arribar a Sant Cugat fa un any i 3 mesos.
Doncs parles molt bé, eh? Em vaig escriure al primer curs amb l'Albert una mica per curiositat, una mica per ajudar els meus fills amb els deures. Vaig acabar enamorant-me de la llengua d'aquí, vostra. I moltes gràcies. Un estiu molt important per seguir. Un abans de benvinguda que interpreto com una abraçada. Molt bé, doncs moltes felicitats. T'animem a que continuïs escrivint i participant en concursos. Natura no és un guard, la mare natura, molt preocupada pel comportament humà, va convidar les seves quatre arrels a prendre una copa d'elixir al seu jardí per buscar juntes una solució. El dia acordat, la senyora Terra va arribar primer, una dona forta i vital, sòlida i ferma, tot i que una mica sentimental i melancòlica. La va acompanyar el senyor Aire, un home expansiu i vibrant, sempre en moviment, magistral, però instintiu. El seu pensament volava alt com el vent. Després va arribar la senyora Aigua, una dona graciosa, complaent i dolça, amb una loquacitat simpàtica. I al seu costat el senyor Foc, l'home de les contradiccions. La seva energia impetuosa era tant ira com joia, tant voluntat com passió, tant llamp com calor, tant destrucció com purificació. Van discutir una bona estona com donar una lliçó als humans sense destruir la natura, que ja pateix la seva contaminació. Però qualsevol rebel·lió de la matèria semblava vana, sinó contraproduent. Terratrèmols, tempestes, al·luvions, incendis forestals i huracans no bastaven per fermar la discòrdia, aliada del caos. L'avi Cosmos, que tenia en una mà el temps i en l'altra a l'espai, estava assegut sota l'arbre, més vell del jardí, observant la reunió. Sense dir res a ningú, va invitar a participar, també un altre element de la família, incopsable, però indispensable, la quinta essència. Finalment va unir-se a l'Èter, l'ànima del grup, un jove amb trets divins i raigs de sol pels cabells, talentós, enginyós i ple d'idees brillants, perquè per bé que sovint, amb el cap als núvols. Just la seva aportació elevada va servir per fer aparèixer una solució. Nosaltres cinc ens hem de separar un instant, de manera que ens descomponguin també els humans i ens puguem purificar de qualsevol mal. Així ens tornarem a fondre de nou formant totes les criatures del món, que no seran més corruptes. La nostra separació semblarà la mort, però la nostra unió serà a l'amor. Passem ara a la categoria de Sant Medir, el gènere de microrrelat. La persona guanyadora en aquesta ocasió és d'Andorra. La seva professora ha estat la Marisa Salgado, que serà qui llegirà les valoracions del jurat i li donarà el premi la Quima Moret. El títol de l'obra guanyadora és El llegat de la meva tieta i l'autora n'és la Dominique Pirot. A continuació, doncs, veurem el lliurament de premis que hem fet aquesta setmana i la lectura que en farà l'Anna. Moltes felicitats, Dominique. Dominique, moltes felicitats. Moltes gràcies. El teu text és molt bonic i molt poètic. En poquetes línies ens has traslladat davant d'una finestra i hem contemplat
La preciosa lluna. La teva prosa és intimista i s'endinsa en el lector per donar-li molta pau. Hem connectat amb tu, Dominic. Gràcies. No, gràcies a vosaltres, la veritat. No, no, sí, sí, realment, bueno, et dono el diploma. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Uns petits detalls. Maravilla. I en nom d'Òmnium, moltes gràcies per participar en aquest concurs. I jo volia demanar què representa la teva tieta per a tu. Bueno, la meva tieta ha sigut una, com una segona mare, perquè jo vaig perdre la meva mare, que era molt jove, ella. I bueno, ha viscut amb nosaltres i ha fet, ha representat com el paper d'una altra mare, una segona mare, no? I bueno, i aquest, la meva tieta li agradava molt la natura i cada vegada que hi havia la lluna, bueno, la veia i em cridava i la veia amb nosaltres. Llavors, bueno, és un llegat, el legat de la meva tieta, perquè de fet m'ha fet sentir. I és cert que cada vegada que hi ha la lluna, doncs la lluna, i penso en ella. I penso en ella. Sí, sí, molt bé. Sí, sí. I venir d'Andorra aquí, a Catalunya? Bueno, realment ha sigut, va ser una decisió dels meus, de la meva família, no? Jo vaig trobar aquí, bueno, de joveneta, no? Bueno, per qüestions econòmiques i familiars i bueno, és això el fet. De totes maneres, estem lligats, perquè jo tinc família allà i bueno, estem lligats a Andorra, perquè bueno, el sentiment del país ho tens. No. Però aquí també t'has integrat bé. Sí, sí, per suposat que sí. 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 Molt bé. Pues moltes gràcies i realment gràcies a totes les entitats que fan possible aquest premi i sobretot l'edició d'aquest llibre, perquè bueno, sí, és molt mal. Podràs tirar-lo i llegir-lo tot. Sí, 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 sí. Molt bé, doncs moltes felicitats, gràcies a tu. Gràcies. El llegat de la meva tieta. Il·lumines la nit dins un cel blau, intens i fosc. El blanc fosforescent de la teva circumferència perfecta captiva la meva mirada i l'omple. El silenci intens que envolta aquesta nit reforça el teu protagonisme. El teu espectacle dins aquest cel resulta impressionant. Recordo quan la miraves i com em cridaves per afegir-me a l'espectacle. Ara, que ja no ets aquí, segueixo el teu cerimonial. I com un fil conductor a través d'ella, t'envio tot el meu amor i agraïment. Connecto amb tu. Continuem amb la categoria de Sant Medir, de nivell intermedi dels cursos de català. En aquesta ocasió hi ha dos premis del gènere de relat. El primer l'ha guanyat el Leonardo Villarroel, de Veneçuela. El Leonardo és la persona que us deia al començament que ja va guanyar el premi de Torre Negra, la categoria anterior, l'any passat. Ens ha fet especial il·lusió, la veritat. Li donarà el premi la Marisa, que ha estat la seva professora aquest curs passat, i la Quima Moret, d'Òmnium Sant Cugat. El títol del premi, del relat, és Jo sóc ell, i el llegirà l'Anna, també. Doncs, Leonardo, moltes felicitats, però moltes. En aquest relat ens ha cridat l'atenció que hi ha una prosa molt rica, sí? I molt emotiva, alhora. Ens has acostat a la majestuositat d'una muntanya venezolana, l'Àvila. I ens mostres el teu amor per ella amb un gran desplegament de sentiments. L'autor, que ets tu, queda reflectit en ell, en el relat, sí? Aquest ell i l'Àvila, ella, sempre estaran units, malgrat la distància. Ens parles d'altres muntanyes, serralades com Montserrat, o Pedraforca, o Collserola, que s'han creuat a la teva vida. Però la teva és una declaració apassionada d'amor, d'un home que estima per damunt de totes les altres
la seva muntanya. I ho ha sabut descriure de manera excel·lent perquè ens arribi a tots. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Molt bonic. Jo, moltes felicitats. Gràcies. Com el premi, en nom d'Òmnium, perquè hagis participat, et donem petits detalls. I el que et volia preguntar és, has guanyat algun altre premi? No, sí, és el segon premi. Doncs et agraeixo. Perquè l'any passat també he guanyat. Que bé. Però únics premis en mai en la meva vida. Són molt importants. Sí, crec que sí. I més enllà que no és la teva llengua. Crec que sí. Està molt bé. Sí, i la muntanya, com és que t'agrada tant la muntanya? La muntanya, com és que t'agrada tant? No sé per què, crec que és una passió que he desenvolupat des de que viu a Catalunya, la veritat, perquè l'Àvila per mi era una icona, no? però ara tinc més temps per gaudir de la muntanya i ara jo reconeix que la muntanya és la meva passió. La passió. Sí. I el que vas a Catalunya? Sí. Ja fa 6 anys que visc a Sant Cugat i crec que continuaré aquí. Sí. Doncs molt bé, moltes gràcies. No, moltes i continuï participant. Moltes gràcies. L'any que ve. Clar que sí. L'any que ve sense res. Per què no? Moltes gràcies, estic molt content per aquest premi. Crec que vaig trobar la inspiració dues vegades i vaig aconseguir plasmar en dos relats diferents el mateix sentiment, un sentiment personal, un sentiment veneçolà, que espero serveix de reconeixement i homenatge a la comunitat veneçolana que viu a Sant Cugat i a Catalunya en general. En el segon relat en particular, jo vaig descriure com enyoro una muntanya icona de la meva ciutat natal i com jo he intentat compensar-lo gaudint de les hermoses muntanyes de Catalunya. Per tant, estic molt content i ja. Jo sóc ell. Ell va néixer en una ciutat bonica, a la vall d'una muntanya imponent. La muntanya és el sentinella de la ciutat i la ciutat és coneguda com la sultana de l'Àvila. L'Àvila és el seu nom i ha inspirat poetes, escriptors, pintors, cantants i qualsevol que ha tingut el privilegi de contemplar-la de prop o la llunyania. Uns diuen que és un volcà, d'altres l'anomenen el pulmó de Caracas. Però la majoria, sense etiquetar-la, es limiten a admirar-la. No importa com arribis a la ciutat, als seus peus, per aire, mar o terra, el primer que veuràs serà l'Àvila, una muntanya que sempre recordaràs i l'única que mai no oblidaràs. Ell estava enamorat d'ella, la contemplava diàriament i recorria els seus camins i senders cada vegada que podia. Era un lloc únic, envoltat de natura, un espai per somiar, un indret per rebre i acomiadar-se del sol. La millor posició per descobrir com d'insignificant era ell davant de tanta immensitat. Ell era addicte a ella, que necessitava, i acomiadar-se'n algun dia era el seu pitjor malson. Sempre pujava fins on la muntanya gratava el cel i coquetejava amb els núvols. Des d'aquí contemplava el mar a un costat i la gran vall a l'altre. Aquest lloc el va transformar i li va ensenyar
que la seva passió eren les muntanyes. Ell ara viu lluny de la seva muntanya màgica. El comiat el va entristir. Es va veure obligat a dir-li adéu i li va prometre que només era un fins després. Pot semblar que ja no l'enyora, que no la recorda més, però la realitat és que simplement mai no l'ha oblidada. Ara sembla que li és infidel amb Collserola. Ella pensa que la traeix a Montserrat i al Pedraforca. I ell li provoca gelosia amb el Montseny i la Vall de Núria. Continua pujant muntanyes. A ell li agrada acariciar des del cel des de prop. Li agrada compartir somnis amb l'horitzó i buscar a les siluetes que sobresurten dels núvols la que més s'assembli a la seva muntanya preferida. La veritat, l'única cosa que fa és enyorar el seu únic amor i trobar al capdamunt de qualsevol muntanya un sentiment de fidelitat al seu estimat Àvila. L'Àvila sempre serà seu i jo sempre seré ell. I acabem ara ja amb la categoria de Sant Medí. Continuem amb el gènere de relat. Ja sabeu que hi ha dos guanyadors de relats de Sant Medí. En aquest cas, la persona guanyadora és del Brasil. Es diu Nefre Orge i el títol del premi és L'encantadora mil·lenària brasilera. El llegirà la Marisa amb un espai diferent. Nefre, moltes felicitats. Nefre, moltes felicitats per aquest preciós text dedicat a l'Amazones. Quants matisos desgranes per parlar-nos de la teva terra. La passió per descriure'n la bellesa i el misteri. I el clam per denunciar el seu maltractament i la seva destrucció. Gràcies per aquests tocs de genuïtat, caramel de cucuassú i morat de saí. Un gran plaer llegir-te. Moltes felicitats de part d'Òmnium, el teu diploma, el teu petit regal. Aleshores, jo volia preguntar-te, a la terra que ara estàs, t'has sentit ben acollida? Sí, molt ben acollida. I crec que doncs, aprendre el català m'ha ajudat a integrar-me, no?, a la societat i tenir amics i participar d'actes d'actes com aquest i no sé, i voler agrair al Servei de Català de Sant Cugat que proporciona, no?, aquest tipus d'incentiva a nosaltres, alumnes, a deixar anar la nostra creativitat i parlar de les nostres experiències utilitzant la llengua catalana i crec que això és molt bonic i molt important per difundir la llengua. Gràcies. Molt bé. Moltes gràcies a tu, Defne. Moltes felicitats. Moltes felicitats. Sí. Jo vinc de molt lluny, d'una terra que dona el color de la seva gent, que marca el seu caràcter, que coloreix les seves ànimes tropicals amb el morat de saí i les endolceix amb un toc de caramel de cupuassú. Jo vinc del cor del Brasil, de l'Amazones, conegut com el savi sanador, d'una bellesa exòtica i desconeguda, de boscos diversos i misteriosos. Una terra rica i fèrtil, explorada per tothom. Terra que avui implora pietat als peus dels seus amos. Plora i suplica com una mare que lluita per salvar els seus fills de la fam i d'un futur sense esperança
i fosc. Un ecosistema que lluita per mantenir-se viu, igual que molts altres arreu del món. Tot i així, cada dia és destrossat, cremat i explotat. I per què? Per satisfer els desitjos consumistes i egoistes d'una societat imprudent. L'Amazones, de les suaus cançoes de Sabiàs, de la bellesa sorprenent de l'Arara Blava i de les sorolloses cascades. Per desgràcia, aquest Amazones ja no és el mateix i probablement mai més no ho serà. Aquest encara desconegut ecosistema m'omple de nostàlgiques memòries en haver format part d'una generació privilegiada que un dia va poder admirar les meravelles de la naturalesa. La mil·lenària Carmen Miranda, brasilera, ja no balla amb el mateix gronxador i ja no pot portar els seus ornaments tropicals i exòtics al cap. Avui, el seu cant s'ha convertit en crits desesperats que diuen «Prou! Prou i prou!». Però escoltarem o ignorarem aquestes súpliques uns quants anys més? I arribem a la tercera fita, la del Puig Madrona. El Puig Madrona, el gènere de microrelat, l'ha guanyat una noia de Colòmbia amb un text que es titula «Lluitem pel paradís que s'eixuga». La guanyadora es diu Mariana Aparicio i donaran el premi la Marisa Salgado i la Quima Moret. Moltes felicitats, Mariana. Moltes felicitats, Mariana. Moltes gràcies. Perquè en aquest preciós relat, la Mariana, amb un vocabulari ric, acurat i emotiu, ens fa sentir la bellesa del riu Caño, a Colòmbia, però també la nostàlgia de la pèrdua. Ella denuncia amb contundència que som nosaltres els que malmetem el riu. Però el missatge final, lluitador, ens omple d'esperança. Gràcies, Mariana, per fer-nos veure que encara hi som a temps. Mariana, en nom d'Òmnium, felicitats. Moltes gràcies. Esperem que... És el primer premi? Sí. I t'ha fet il·lusió? Molta il·lusió, sí, sí. L'any passat també vaig participar en el concurs, però no vaig rebre el premi l'any passat. Llavors, molta il·lusió, sí. Molt. I en què t'has inspirat? Com ha dit la Marisa, en el riu Caño Cristales, que també es conec com el riu dels set colors, a Colòmbia. I què t'ha portat a inspirar-te amb aquest riu? És un riu preciós, eh? Molt, molt maco. I, clar, ha tingut molts canvis durant els anys i s'està aixugant. I l'anyades? Sí, sí, esclar. Doncs, perquè hi puguis anar a tornar-lo a veure i tornis a escriure. Sí. Moltes gràcies per participar-hi. Vull aprofitar per dir dues paraules. Agrair a la Casa de Cultura per l'espai cultural, perquè en realitat jo vaig arribar aquí fa, no sé, 2 anys potser ja, i va ser potser la primera activitat que vaig fer, i per mitjans de la Casa de Cultura vaig conèixer molts amics, amigues, i em vaig sentir molt, molt còmoda i integrada a la cultura. Llavors, moltes gràcies. Lluitem pel paradís que s'eixuga.
colors que omplen l'ànima de màgia, corrents que empoderen i alhora amanyaguen, salts d'aigua certament connectats a un paradís somiat, regnat per la naturalesa. Tu, que representes un realisme màgic que lentament s'ensorra, les teves aigües ja no corren com ho feien abans. Els teus colors no porten la mateixa brillantor i els teus salts no et transporten al paradís desitjat. El meu dolor, després en llàgrimes, ja no és prou per retornar-te a la fortalesa de què gaudies en temps remots. La fortalesa que nosaltres mateixos et continuem robant incessantment, dia rere dia. Agafa la meva mà, que lluitarem junts. Dedicat al riu Caño Cristales. Ens ha llegit el text l'Adela, també alumna dels cursos de lectures en veu alta que hem ofert durant molt de temps al Saber Local de Català de Sant Cugat. També llegirà el text següent de la darrera categoria, Puigmadrona, dels nivells de suficiència superior i voluntariat, i gènere relat. L'ha guanyat una voluntària lingüística que es diu Rosa Ramos, de Sant Cugat, i donaran el premi la responsable del voluntariat per la llengua al Vallès Occidental 3, la Lídia Ponsatí, i la Quima Moret, d'Òmnium. El text es titula Natura morta. El relat Natura morta, de la Rosa Ramos, que va presentar el concurs Vidant Xandri, és el guanyador, i el jurat ha valorat, entre altres coses, la seva riquesa de lèxic, un discurs ben treballat i ben elaborat, que fa que s'acosti molt al lector, i una emotivitat que no cau en tòpics. D'acord, moltes felicitats en el Dòmium. Aquí tens el diploma per la teva narració. Vull fer-vos una pregunta. Sí. Per què Natura morta? Per què Natura morta? I per inspirar-me. Aquesta pregunta de traïció, però no la contestaré. En principi, crec recordar que el tema del concurs era una cosa que tingués a veure amb la natura, no? Sí. I tenia un relat al cap que tracta d'això, no? D'un espai que en un moment havia estat esplendorós i que ara actualment està abandonat, no? I em va semblar que era bastant adient el títol i que potser seria adient també pel concurs que vosaltres fèieu. I em feia il·lusió de participar i molt més. Perquè soc voluntària per la llengua i em va fer il·lusió de participar. Tu penses continuar escrivint? Ja fa temps que escric i sí, no és ara, diria que ja fa temps. Molt bé, gràcies. Aquí tens la nostra llengua perquè molt bé ens casem. Molt bé, doncs moltes gràcies a tothom. Que ho deixi molt. Molt bé, gràcies. Natura morta. El pare va estar ingressat a l'hospital més d'un mes abans de morir. Si es trobava animat, passejàvem pel jardí una mica salvatge que hi havia darrere de l'edifici. Em costava conduir la seva cadira de rodes pel terra irregular. Però ell era feliç a l'aire lliure entre les plantes i jo feia l'esforç a gust. L'última vegada ens vam aturar davant d'un matoll d'estepa que acabava de florir. Te'n recordes quan vivíem al mas, papa? I jo no entenia que l'estepa negra fes flors blanques. Tu també t'estimaves al mas, oi, nena? Molt, papa. Ell se l'havia estimat tant. Els llimoners i les pruneres negres i les clàudies, les moreres d'ombra de la plaça, els pins del caminal de l'entrada plens de pinyons, les maduixeres de fruits petits, les hortènsies delicades. S'ho estimava tot. Potser encara més d'ençà que el va haver de vendre a contracor i a correcuita. Jo mai no m'havia atrevit a tornar-hi, però després de la mort del pare, un dilluns vaig agafar l'autopista i em vaig plantar a Reus. Els barris dels afores havien crescut com una metàstasi i havien esborrat les fesionomies conegudes. Ciment, ciment i rotondes. Aquí i allà, grues. Els records no em servien de bruixolar, però això vaig haver de posar el GPS que em va portar fins a l'antic senderó, que estranyament
encara es mantenia sense asfaltar. El paisatge conegut no era el mateix. Ara es veia ressec i polsós, massa cansat de viure. Alguns masos havien resistit la batalla contra les grues, però n'havien pagat un preu ben alt. Quan vaig reconèixer la bifurcació del camí abans del mas, les mans em relliscaven pel volant de plàstic. Ja quasi havia arribat. On era la porta de ferro? I el caminar inacabable. No quedava ni rastre dels pins magnífics, ni de la palmera borda, ni del noguer que donava ombra a la bassa de peixos de colors, que ara era plena de runa i d'orosa. No hi havia ni un dels cristalls que jo havia tingut prohibit trepitjar. I les flors, i les hortènsies de la plaça. A la zona on hi havia hagut l'edifici del mas, s'hi alçaven un parell d'excavadores. Les màquines ja havien esbandrat la terra. Que adolorit. Doncs bé, ja hem arribat al final d'aquest acte. Només em queda sumar-me als agraïments de tots plegats, a tot l'equip que hi ha hagut al darrere i que m'ha fet costat en tot aquest projecte, i animar-vos a participar en les properes edicions. Bé, de fet, la propera edició serà la cinquena. Penso que haurem de fer alguna cosa ben especial. I per tancar aquest acte tenim el missatge que ens ha enviat l'Esther Madrona, regidora de Normalització Lingüística, tinent d'alcalde de Cultura i Educació, que doncs, també valora molt positivament tot el treball que hem fet i tot l'esforç que hi hem invertit tots nosaltres. Per tant, fins aviat. Molt bona tarda a tothom i moltíssimes gràcies per ser aquí, encara que sigui en un format virtual, un format que de ben segur ens agradaria que fos d'una altra manera. Des d'aquí volia agrair la participació a tots aquests alumnes del Consorci per la Normalització Lingüística que han participat en aquest Premi Pi d'en Xandri, un premi que ens fa especial il·lusió perquè és un premi 100% santcugatenc, no és només el nom del Premi Pi d'en Xandri, sinó també les diverses categories com Torre Negra, Sant Medí i Puigmedrona també són noms d'ubicacions santcugatenques i per tant reafirmem aquesta vinculació amb la ciutat de Sant Cugat. Res més de nou, moltíssimes gràcies a tothom per participar, moltíssimes gràcies, com no podia ser d'una altra manera, també a Òmnium Sant Cugat per tirar endavant aquesta iniciativa amb la col·laboració estreta del Consorci per la Normalització Lingüística i també a tot el seu professorat que ha aconseguit tirar endavant aquest premi. Moltíssimes gràcies i moltes felicitats.